Però més no. Se li va aparèixer la cara. A part d'això, 11 tirs davant. No, però... Passa que tot cobert, si tu pagas, ells no, ells paguen per anar a veure el seu equip guanyar. Entonces no podem discutir el seu equip. Ells volen que el seu equip guanyi. L'únic equip que juga a futbol és el Barça. Si és l'únic, no podem ser pero cuando se vaya jugant amb més rapidesa i una cosa, per què el que no fa el mateix no no, això és un lloc. És que el problema el Barça no sap jugar en equips que tanquen. ara jugar a futbol i tu paguem papers ell ja no competeix ell ja vol que es cardeneixen allà i no va la pilota. El Barça sí que vostè, los partits que fan són los que l'equip juga.